Expectació Ferreries per la tornada de la desfilada pagesa 36 anys després que celebrés la darrera. Milers de persones han sortit als carrers per donar la benvinguda a aquest acte, on hi han participat 140 persones disfressades d'època i 50 animals, que han representat oficis tradicionals del camp. Després d'una petita desfilada pels carrers del municipi, han arribat a la plaça Espanya, on un narrador ha anat explicant poc a poc aquests oficis i també les eines que empraven. Jo, quan era al lot, me'n record que ja ho feien, que passaven Sant Isidro, tren Sant Isidro, i el passejaven pel poble, els pagesos. Una cosa que fa anys tindria que haver fet ja, per poder seguir les tradicions menorquines, la roba que es duen antes, i la gent jove que ho comenci a conèixer un poc. No, jo personalment no coneixia res de això. I la veritat que em sorprèn com ha evolucionat tot des d'aquesta època fins ara, avui en dia.